Val, bueno, anem a veure com se grava un CD de dades o com se copia un CD que ja tingueu fet, sobretot ara per a final de curs. M'ho han demanat diversos companys. Mireu, el gravador del lliure se diu Brasero i el podeu localitzar així baix en aplicacions. Però primer, mireu, quan fiqueu el CD, espereu un momentet i s'activarà una finestra. Aquesta finestra convé que la tanqueu quan s'activi, i ara vos diré quin és el procediment. Se podria fer des d'ahí, des de la finestra que s'obri, però és preferible tancar-la. Ja aparegu la finestra, no m'he ficat el CD, m'espere, tanque. Vale. I anem a començar de nou. Anem a aplicacions, anem a so i vídeo, i en so i vídeo anem a gravació de discos Brasero. Una vegada activi aquest programa, si vull carregar fotos a un CD, me'n vaig a projecte de dades, perquè el DVD que acabo de ficar és un DVD buit, que no n'hi ha res dins, per tant, projecte de dades. I en projecte de dades apareix una finestra en la qual vaig anar afegint les fotos que vull copiar o el projecte que vull. Més, me'n vaig al directori i si vull buscar unes fotos, pues jo què sé, per exemple, aquestes d'ací, recordeu que si clique cada una les pujaria d'un 1, si les vull totes he d'apretar la tecla control i mentre apreta aquesta tecla seleccione, val? Bueno, en aquest cas seria seleccione control i mentre apreta la tecla pom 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 vas triant les fotos, però en aquest cas vaig a fer una còpia d'una foto, que és esta. Bé, me'n vaig així i li dic afegir. Vale, ja s'ha afegit aquesta foto. Ara me'n vaig, o una carpeta també se podria afegir, si vull que afegir una altra cosa, doncs una carpeta sencera. I dic, no, és que vull que estés d'imatges, per exemple, documents, no sé, doncs totes aquestes d'ací. Captura, afegis. Vale, i vaig afegint totes les fotos que vull. Una vegada està afegida, em vaig així a grava, d'acord? I apareix aquesta finestra. El que te diu exactament és la velocitat en la que vols gravar, tal, bueno, per defecte està tot creat. I en lloc de dir-li gravar, si vols gravar diversos CDs, li tens que dir grava diverses còpies, de manera que t'anirà així els CDs que s'acaben de gravar, i si no, una còpia només grava. Vale. Vull una còpia i ja comença a gravar. En el moment que acabi la gravació dirà finalització de gravació, entras el DVD i ja està. En el cas de que vull gravar un DVD, copiar un DVD, el que he de fer és el següent procediment. Me'n vaig a aplicacions, me'n vaig a Brasero i seria, en lloc de triar dades, copio un disc i seria el mateix procediment.